The final test, coreografia per Mariclot G, 72 temps, dues parets, té dos restants. Comencem el ball fent un roc a la dreta, tornem el pes, creuem per davant, temps. En l'esquerra, roc, tornem el pes, creuem, temps. Un buit cap a la dreta, pas, per darrere, pas, creuem. I amb el peu dret, un roc a la dreta, girarem mitja volta, dreta, esquerra. Amb el peu dret endavant, dues puntades de peu, pas al darrere, temps, i un cos d'esquerra, darrere, darrere, davant i esquerra. Ho tornem a fer, kick, kick, pas, temps, cos, pes, pes, esquerra. Cap endavant, dreta, esquerra, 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 dreta, esquerra, esquerra, esquerra. Un roc amb el peu dret endavant, tornem a fer girant mitja volta i tres dues tres. Punta dreta baixem, punta esquerra baixem i punta dreta baixem. Començarem un grup de box a l'esquerra, pas ajuntem endavant, temps. I cap a la dreta, pas ajuntem un quart, temps. Girant un quart de box farem roc al davant, tornem a fer fent el quart, creuem, temps. I aquí tots dues tres. Punta baixem, punta, baixem. Una volta sencera a l'esquerra, pas, mitja volta, pas, mitja volta, i un roc mitjer, dreta davant, tornem al pes, darrere, tornem al pes. La segona paret, roc, step, creuem, hop, roc, step, creuem, hop, cap a la dreta, dos, tres, creuem, roc, girem, mitja volta, i un, dos, darrere, temps, cops, tres, tres, un, dos, darrere, cops, pes, pes, cap, dreta, esquerra, cap, temps 40. Roc, girem, tres toestres, dreta, baixem, esquerra, baixem, dreta, baixem. Quan fem el grup a box, esquerra, ajuntem endavant, temps, pas, ajuntem, un quart, temps, roc i un quart, creuem, temps, dos toestres, punta, baixem, temps 64. Pas endavant, girem, pas mitja volta, roc, step, roc, step. Amb els caos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kick, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 64. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Els restants. La cinquena paret, que la començarem a davant, la farem tota sencera fins que farem la mitja volta amb un quart i creuem, hop, punta, baixem, punta, baixem. Temps 64, comencem la sisena paret al darrere. Roc, step, creuem i fem fins al temps 40 que farem pas, cap, pas, cap, pas, cap, pas, cap. Aquí tornem a començar la setena. The final test. Thank you.